No, no, miri, ara pujant per aquí. Després tombar una mica, abans d'arribar a Can Ferrer, abans. Sí, i llavors, al tombar, hi ha la primera cabanya que van fer, els fills de Maristany. Eren uns joves. Sí, de la nostra edat. I venien a dormir aquí dalt, els feia gràcia anar a dormir a la cabanya. I es van fer una cabanya de fusta. Ah, caram, no ho sabia, això. Sí. Doncs, i aquells, llavors van agafar model d'aquelles i van construir les més grans. Però que és, aquella va ser la primera que van fer, que van ser els fills del Maristany. La nostra, la que ara està modificada, aprofitant la baixada de la muntanya, va fer dues columnes a darrere i va empalmar la cabana. I llavors quedava la cabana suspesa, diguéssim, a fora. Enviava a la gent perquè veiés com estava feta, perquè va ser una obra d'ell com a propaganda de fer les cabanes. Teníem també, tenim les fustes, les portes d'aquelles quadrades, diguéssim, però no llises. I clar, això va ser una propaganda per ell, que va enviar molta gent i veníem i sí, mireu allò, ah, veus, m'agraden o no. Llavors ja s'espavilaven.